Benvinguts a una nova edició d'Amics per Sempre, un acte institucional que des de fa 4 anys fem, dedicat a tots els companys que sovint al llarg de tot un any, i des de fa 2 anys també hem afegit a tot aquell col·lectiu que fa 25 anys que cada dia va fer la seva feina a l'Institut Català de la Salut. Però sobretot donar les gràcies a tots els companys, als seus amics i a les seves famílies que avui han perdut unes hores de les seves tardes per venir aquí a estar amb nosaltres. A continuació, passaré la paraula al doctor Julio García Prieto, gerent territorial de l'ISCAMP de Tarragona i Terres de l'Ebre. Hola, bona tarda. Gràcies per estar aquí. Primer, gràcies, delegat territorial, doctor Mercader, i gràcies al president del Consell d'Administració, el doctor Vinyes, que ens ha volgut acompanyar, no? Jo seré molt breu perquè avui no, el protagonisme sou vosaltres, no? Bàsicament saludar, no? El saludar a vosaltres, agrair-vos el que esteu aquí i després dos paraules, no? Primer, aquest és un acte festiu, no? Un acte senzill, un acte de família, no? En el que agraïm a 75 persones que no estan tots aquí, però 75 persones que han fet 25 anys a treballant als serveis de l'Institut Català de Salut i 74 persones que al llarg de l'any passat es van jubilar, no? En el qual van deixar treballar a l'ICS després de molts anys de dedicació. Passo la paraula al senyor Josep Mercader, director territorial dels Serveis de Salut de Tarragona. Avui és un dia bonic per tots els que us jubileu, i com ha dit el doctor García Prieto, és un dia bonic pels que seguiu treballant a l'ICS, no? Els que es jubilen potser més, perquè han arribat al final d'una etapa, entren en una altra etapa que pot ser molt positiva si es pren bé i si saps trobar aquella manera de canviar el xip, però els que us quedeu, jo també, com ha dit el doctor García Prieto, crec que teniu per davant un repte que segueix sent interessant. Moltes gràcies i passo la paraula amb el doctor Vinyes, president de l'ICS. Bé, ara els que us jubileu passeu a millor vida, eh? Que això què vol dir la paraula? Júbilo, no? Passar a millor vida, no? S'acaba a l'anar cada dia a un horari determinat, fixa, a treballar, comença una nova etapa que jo us desitjo plena. Per l'edat segur que tindreu temps per dedicar-vos als nets, per netes, per ajudar els fills i filles, per dedicar-vos a activitats de voluntariat, molt necessàries avui dia per ajudar els que no tenen feina i pateixen injustícies, etc., per viatjar, per fer el que un no ha tingut temps durant aquests anys de fer. Us comencem per fer un regal musical. Us presentarem un quartet que es diu l'Afer Quartet.